Totes les relacions que hem vist anteriorment, algunes regulades pel dret laboral, d'altres excloses, d'altres també regulades pel dret laboral però d'una forma especial, totes elles requereixen d'un seguit de normes per poder ser regulades. En matèria de dret hi ha una expressió que fa referència a totes aquestes normes. Aquesta expressió és la de fons del dret laboral. Què vol dir en realitat fons del dret laboral? En realitat és una metàfora per referir-nos a la forma en què es generen les normes jurídiques i a les institucions que fan aquestes normes jurídiques. Per tant, tenim un doble sentit en l'expressió aquesta de fons del dret. Es parla de fons del dret formal, llavors ens estem referint a les formes en què es manifesta el dret. Llavors parlarem de lleis, parlarem de reals decrets, parlarem de lleis orgàniques, etc. Això ho desenvoluparem de més endavant. I en segon lloc parlarem de fons materials, que fan referències a les institucions o de vegades grups socials que tenen reconeguda la capacitat per fer aquestes normes. En el nostre sistema, bàsicament, aquestes institucions són el Parlament o Corts Generals del Govern Central, el mateix govern i a la vegada els parlaments autonòmics, com per exemple el Parlament de Catalunya o el Govern de Catalunya. Hi ha tres grups de fons del dret, que són la llei, la costum i els principis generals del dret. L'ordre d'aplicació és, en primer lloc, la llei, en segon lloc, la costum i, en tercer lloc, els principis generals del dret. Anem a fer una mica de desenvolupament entorn a aquestes qüestions. Llavors tenim que de fons del dret, en realitat, del dret laboral en concret, en realitat tenim internes i externes. Parlarem d'internes quan ens referim a normes que estan fetes per les institucions d'un estat i parlarem d'externes quan ens referim a normes que estan fetes per institucions de caràcter internacional, fonamentalment de la Unió Europea i de l'Organització Internacional del Treball. Començarem per les internes. Plantejarem la pregunta: qui fa les normes? Hem parlat abans que hi havia tota una sèrie d'institucions que feien les normes. Per tant, en concret, direm que les normes en el nostre sistema la fan el poder legislatiu, que és el poder de fer lleis, per això s'anomena poder legislatiu, en el nostre cas és el Parlament, poder executiu o govern, en el nostre cas tenim el govern central i el govern de la Generalitat de Catalunya, i en tercer lloc, normes fetes per òrgans d'administracions inferiors, per exemple, un ministeri, una conselleria, una direcció general, etc. A la vegada, cada un d'aquests poders fa diferents tipus de normes. En concret, el poder legislatiu fa aquests tres tipus de normes, que s'anomenen lleis orgàniques, lleis ordinàries i reals decrets legislatius. Les lleis orgàniques són un tipus de lleis que tenen un contingut determinat i una forma d'aprovació en el Parlament determinada. Concretament, les lleis orgàniques són les que desenvolupen quatre tipus de continguts. Els drets fonamentals i llibertats públiques, per exemple, el dret a l'educació, el dret a la vida, el dret a la intimitat, el dret a la llibertat sindical des del punt de vista laboral, etc. És a dir, que són aquells drets i aquelles llibertats que socialment se consideren més importants i que necessiten una protecció més especial. En segon lloc, les lleis orgàniques també poden desenvolupar estatuts d'autonomia de cada comunitat autònoma. Per tant, això vol dir que, per exemple, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de l'any 2006 és una llei orgànica i tot i que s'ha tramitat en el Parlament de Catalunya, amb posterioritat, perquè tingui validesa, va estar tramitat també al Parlament Central mitjançant el procediment d'una llei orgànica. En tercer lloc, les lleis orgàniques també desenvoluparan el sistema electoral, és a dir, el sistema de partit, el sistema d'eleccions, les campanyes electorals, etc. Concretament hi ha una llei que es diu Llei Orgànica de Llibertat Sindical, de Sistema Electoral, que regula aquesta situació. I per últim,
qualsevol altra norma que la mateixa Constitució prevegui que ha de ser desenvolupada mitjançant llei orgànica, doncs s'haurà de fer per aquest procediment. Per exemple, hi ha un tribunal molt important que s'anomena el Tribunal Constitucional, que com sabeu és el tribunal que garanteix que no hi hagi cap tipus de norma contrària a la Constitució, que el seu funcionament està regulat per una llei orgànica, que s'anomena d'aquesta forma, Llei Orgànica del Tribunal Constitucional. Per conèixer quan estarem davant d'una llei orgànica, només cal llegir el seu títol, que obligatòriament hi figurarà llei orgànica de tal qüestió. Per exemple, en matèria laboral tenim una única llei orgànica, que és la Llei Orgànica de Llibertat Sindical. Això pel que fa al seu contingut. Pel que fa a la seva aprovació, requereix el que s'anomena, per la seva aprovació, vot favorable de la meitat més un dels membres de les càmeres. Per exemple, en el moment actual, al Congrés hi ha 350 diputats i diputades, la qual cosa vol dir que perquè sigui aprovada una llei orgànica, la majoria absoluta es situa a 176, és a dir, la meitat de 350 són 175 més un, que serà 176. Això seria la majoria absoluta. Observeu que la majoria absoluta és la meitat més un dels membres de les càmeres. Per tant, si per exemple tenim una votació en la que hi ha 200 diputats i diputades i aquesta llei s'aprova per 101 vot, aquest 101 vot no serà suficient perquè no arriba a la mínima majoria absoluta, que serien els 176. És igual al nombre de persones que estiguin en aquell moment en la càmera. Sempre serà necessària un vot favorable de 176 persones. Molt bé, després tenim les lleis ordinàries, que són les més freqüents i que la seva definició és molt senzilla, perquè el que diu la Constitució, que és la que regula aquesta qüestió, diu una llei ordinària és tota aquella llei que el seu contingut no és de matèria orgànica. Per tant, totes les que no siguin lleis que regulin drets fonamentals, llibertats públiques, estatuts d'autonomia, règim electoral general i altres, seran lleis de caràcter ordinari. De fet, aquestes són les freqüents, les que habitualment se fan. Una llei ordinària al cap d'un any poden aprovar-se 30 o 40 lleis. Les lleis orgàniques només s'aproven de tant en tant. A banda del seu contingut, la peculiaritat que té una llei ordinària també és el seu sistema d'aprovació, que com observeu es requereix majoria simple. És a dir, la majoria simple és la meitat més un dels presents en el moment de la votació. Observareu que és radicalment diferent a la majoria absoluta, perquè, per exemple, si en el moment de la votació tenim 200 diputats i voten a favor 101 diputat, la llei ordinària serà aprovada perquè ja és la meitat més un dels que estan en aquell moment. Si fos, al contrari, una llei orgànica, com he dit abans, requeriria 176 diputats. I per últim, tenim els que s'anomenen, certament amb un nom una mica complicat, reials decrets legislatius, que observeu que fica delegació al govern. Què significa això? Significa que, tot i que la potestat de fer aquest tipus de normes és del poder legislatiu, realment el poder legislatiu no les fa, sinó que qui realment i de forma efectiva les fa és el govern, però prèvia delegació per part del poder legislatiu. És a dir, que d'alguna forma el poder legislatiu li deixa la possibilitat de fer aquesta llei al govern, però prèviament l'ha de donar aquesta ordre. Llavors, ens limitarem només a parlar d'un tipus de reial decrets legislatius que s'anomenen textos refosos. Què és un text refós? Doncs un text refós és un tipus de norma que el que intenta és ficar una mica d'ordre. Això vol dir que a partir de normes que han estat dictades en diferents moments temporals i que per tant estan disperses al llarg del temps,
Per exemple, imaginem la situació de l'Estatut del Treballador, que se va aprovar per primera vegada l'any 80, però que fins a l'any 2012 ha estat objecte de més de 50 reformes, doncs arribarà un moment en què el text original pràcticament no té a veure amb el text vigent després d'haver-se aplicat totes aquestes reformes. Llavors, per ficar aquest ordre, el que fa el Parlament és dir-li al govern que realitzi un text refós a efectes de ficar ordre. Aquest nou text, en realitat, no contindrà normativa nova, sinó que el que fa és agafar tota aquesta sèrie de dispersió normativa i refondre, d'aquí el nom, text refós, refondre tot el text original conjuntament amb totes les reformes que s'han produït. Per exemple, perquè es vegi el que estic dient, el BOE del dia 30 d'octubre de 2014 s'ha produït una delegació per part del poder legislatiu al govern perquè realitzi tota una sèrie de textos refosos. Observeu que parlem d'una llei ordinària, diu, per la qual es delega al govern la potestat de dictar diversos textos refosos. En concret, en aquesta norma que tenim a la pantalla, s'autoritza per tal de que en un termini de 12 mesos, des de l'entrada en vigor d'aquest text, que concretament és a l'octubre de 2014, el govern doncs, faci una refundició d'aquesta llei d'aquí, que afecta en matèria laboral, la llei de les empreses de treball temporal, que ha rebut diverses normatives, una altra llei que en aquest moment, també des de l'any 94, ha rebut un munt de modificacions, la llei de la Seguretat Social, molt important en l'àmbit laboral, i inclús, si continuem baixant, veureu que també apareix l'Estatut del Treballador. Aquí el tenim. O sigui, també s'autoritza al govern perquè en el termini d'un any faci un nou text refós de la llei de l'Estatut del Treballador, que l'última vegada que se va fer un text refós va ser a l'any 95. Però, com deia abans, des de l'any 95 fins a l'actualitat s'han produït un munt de reformes.